Molt bé, doncs continuem. Eduald Roca és enginyer. Us recordo que a Nova Història, ara fa uns anys, en una trobada d'investigadors, eren 24 o 25, van aparèixer 11 enginyers. Curiós, no? És això de 2 més 2 ha de fer 4 i els enginyers hi són i els d'humanitats, com jo, estem més a la parra o a la vinya. Total, que ell és una persona que també vinculada al coneixement, a l'interès, ha fet un treball que penso que està bé, no? El Perú catalanitzat, no? No és aquest? No, quin era aquest? Ah, del Ferran el Catòlic, perdó. Doncs, bueno, Ferran el Catòlic. Jo penso que ell, bueno, tot el que hem parlat amb ell ens ha donat línies d'interès i que fa unes aportacions interessants. Va reforçant moltes de les línies que en la història d'altres investigadors han anat fent i penso que pot ser, bueno, curiós tot el que aporta. Al final, si vols, pots deixar 10 minuts perquè hi hagin preguntes, si ho consideres. Si no, tanques i... Molt bé. Doncs vinga, endavant. Bueno, doncs el meu nom és Eudald Roca, soc de la vila de Ripoll i un plaer ser aquí. La xerrada tractarà sobre un llibre molt especial, que és l'Ehrenspiegel de la Casa d'Àustria, que ve a ser les glòries de la Casa d'Àustria, en concretament el llibre setè. Aquest és un llibre que... En la xerrada d'avui em centraré en el rei Ferran i l'emperador Maximilià, aviam què ens explica. Aquest llibre, l'Ehrenspiegel de la Casa d'Àustria, és molt interessant per dues raons. Primera, perquè és història oficial en vena, història oficial pura. És la història oficial dels Habsburg, de finals de Carles V, abans de que entrés Felip I de Catalunya, segon de Castella. I aquest llibre el va finançar el Jacob Fugger, que es considerava o s'ha considerat com l'home més ric de la història, una espècie de potentat, com seria avui dia un Elon Musk o un Warren Buffett, gent d'aquest tipus. Per tant, és història oficial pura des del punt de vista dels Habsburg. I per aquí lo interessant d'aquest llibre. El llibre, el cap d'obra del llibre, o el cap de projecte, va ser aquest senyor Jäger, el Clemens Jäger, però hi va treballar molta gent, perquè és un llibre de 800 pàgines, plens de dibuixos, d'una cal·ligrafia exquisida, és un llibre que hi va participar molta gent, i el mateix Clemens el va acabar, i bé, totes aquestes informacions venen de la senyora Neske. En quant als Habsburg i la seva història oficial, cal ressenyar que els Habsburg no són uns sants, sinó que ells també són... típics falsificadors d'història. És coneguda moltes de les seves falsificacions, sobretot el Privilegius Maius, en les quals volien donar carta de versemblança a que venien d'antigues nissagues que ja governaven. Per tant, no ens podem creure tot el que diu l'Ehrenspiegel com que sigui la veritat, sinó que és la veritat que en aquells moments els interessava. En el qual, en comparació a això pel que fa als regnes alemanys. Pel que fa a Espanya i Catalunya, doncs la censura de la història és coneguda per tots vosaltres per les feines del Jordi Bilbeny i companyia. Un no sé com dir-ho, una de les tècniques que van bé d'utilitzar quan un s'acosta a la història, sobretot quan hi ha dues històries divergents, com serà el cas de l'Ehrenspiegel de la Casa d'Àustria amb el que serà la història castellana després de Felip II, és veure aviam la diferència a qui beneficia. A nivell jurídic és el cui prodest o cui bono. És a dir, que si tenim dues històries que diuen una cosa i l'altra l'altra, el que sabem que una de les dues és falsa, si tenim dues històries que diuen el mateix, o les dues són falses o les dues són verdaderes. Llavors també abans de començar amb el llibre m'agrada parlar de Sebastian Münster, que és un famós cartògraf alemany del segle XVI, el qual va patir també persecució, els seus llibres van entrar dintre la categoria de llibres prohibits de l'Església Catòlica i és un autor
que al nivell cartogràfic, sobretot en l'àmbit alemany, es considera un referent. Doncs el senyor Münster, en la seva famosa cosmografia, si podeu veure aquí a sota, ens diu que quan parla de la dinastia dels reis d'Aragó, ens diu que quan es parla d'Aragó s'ha de recordar que amb un altre nom és el que es diu Catalunya, o també Catalunya, Catalunya. És important recordar això perquè després veurem que l'Ehrenspiegel es parla molt sovint d'Aragó i del rei d'Aragó, i recordar que el Sebastian Münster ens recorda que quan es diu Aragó es vol dir Catalunya, que són sinònims. Comencem primer amb l'emperador Maximilià. Maximilià era l'emperador de la casa d'Àustria, i aquí podem veure'l entronat en el setè reial, a dalt amb les armes de l'emperador, amb l'àguila bicèfala, les armes d'Àustria i de Borgonya, i a la mà dreta hi té el seu fill, Felip el Vell, i a mà esquerra la seva nora, la Joana d'Aragó. Podem veure també els escuts de Felip, rei d'Espanya, amb totes les armes que li venen de l'arxiducat d'Àustria, de Borgonya, del Tirol, etc. I la reina Joana, amb totes les armes dels regnes hispànics. Veiem Castella, Lleó, Catalunya, Sicília, Granada, Toledo, Navarra, València, etc. Sota hi tenim els dos fills que va tenir Felip el Vell i Joana d'Aragó, que eren en Carles V, que va ser emperador, i el Ferran, que també va ser, a la mort de Carles V, també va ser emperador. Després, de fet, Maximilià va repartir el seu imperi entre els dos fills, i com que ho veurem més endavant, com que el Carles es va emportar la part sucosa, doncs amb el Ferran li van donar alguns calarons a canvi. Maximilià. Qui era Maximilià? Maximilià d'Àustria, si mirem el seu arbre, l'arbre que apareix a l'Ehrenspiegel, veurem que la seva àvia, per part de mare, era Leonor d'Aragó, reina d'Aragó. I que veiem que l'emperador Maximilià i la seva esposa, Maria de Borgonya, de fet, compartien besavis. També veiem que les cases reials s'emparentaven totes amb tots. Hi ha la casa de Portugal, la casa de Catalunya, la casa de Borgonya, també hi ha un Borbó, Isabel, duquessa de Borbó, que era la mare de Maria de Borgonya. Maximilià a nivell polític tenia una dèria, sempre promovia la guerra contra França, una aliança de tots contra França, d'Anglaterra, Espanya, Portugal i Alemanya, contra la França, que quedava envoltada d'enemics per totes bandes. Això era l'estratègia, diguem-ne mare, de l'emperador Maximilià. L'emperador Maximilià també era el cap del Tuïso d'Or, i en l'Ehrenspiegel ens apareixen diferents capítols del Tuïso d'Or. Concretament veiem la de 1476, en la qual és interessant veure aquest Sancho de Cardona, comte d'Aragó, amb un lleó al mig i una bordura, una vora de castells i lleons. També hi tenim el rei Alfons d'Aragó de Sicília i Nàpols. Si vols senyalar, és que sense maus no em va gaire bé. Aquí tenim el rei Alfons d'Aragó. Aquest ja estava mort. De fet, en els capítols del Tuïso d'Or apareixien, es recordava els membres fallits i els nous membres. I llavors aquí tenim l'escut de Maximilià, i a la seva dreta doncs teníem el rei Joan d'Aragó i Navarra, tenim Ferran, rei de Nàpols, i a la part esquerra hi tenim Eduard, rei d'Anglaterra, i tenim un Ferran, rei de Castella, príncep d'Aragó. Interessant, els Cardona amb l'escut, amb el lleó i la vora de Torres i Castells del 1476. Okay. El 1481 torna a haver-hi un altre capítol del Tuïso d'Or, el tornen a organitzar, torna a haver-hi aquí el Maximilià presidint, tenim que el Joan, rei d'Aragó, ja havia traspassat, tenim a Ferran, rei de Nàpols. Has de marcar aquest, perquè ho vegi. Clica en aquesta cosa. Això? Això que...
Així. No me l'ha tregut. Ah, no, ja ho feies bé. No, ja, ja es veu, no? No, no, no. Ah, no. Pica, pica aquí i tria el primer. Doncs. El laser pointer. Ok. Ah, ok. Val, tenim aquí el Joan, rei d'Aragó, que ja era mort, però el recordaven. Tenim aquí el Ferran, rei de Nàpols. Tenim el, bàsicament eren tots de la reialesa o de l'alta noblesa. També tenim aquí un Ferran de Castella, príncep d'Aragó, que estava mort aquest, que ja s'havia mort. A l'emperador Maximilià també li agradava molt ser part de totes les, de les ordres aquestes de templeres i de guerrers, i per tant era, bueno, ell era membre d'un munt de un munt d'ordres d'aquests guerrers, com la dels cavallers de Rodes, la dels cavallers alemanys de Prússia, la dels cavallers de Sant Jordi, aquesta era especialment per l'emperador Maximilià la seva ordre preferida, els cavallers de Sant Jordi, ho veurem després en el seu sepeli, cavallers de l'ordre de Sant Llàtzer, etc etc. Però per la part hispana el que ens interessa era que era membre de l'ordre d'Alcàntara, era membre de l'ordre de Calatrava, era membre de l'ordre de Sant Joan, de Sant Jaume de l'Espasa, a Espanya, i per tant que era membre de totes aquestes ordres hispanes. Un cop es va morir Maximilià, en el seu enterrament, veiem que el van cobrir amb la creu de Sant Jordi i que en l'església estava ple tot arreu de creus de Sant Jordi, referències als cavallers de Sant Jordi. Per ell, els cavallers de Sant Jordi eren la seva ordre, el seu ordre principal. I en l'enterrament també de Maximilià hi ha una referència al rei d'Aragó, a Ferran, rei d'Aragó i Sicília, que era el que va conquerir la ciutat i el regne de Navarra. L'emperador Maximilià. L'emperador Maximilià, com he dit, es va emparentar amb Maria de Borgonya i va tenir dos fills que va emparentar amb la Casa Reial Catalana. Va emparentar Felip el Vell amb Joana d'Aragó i va emparentar a la Margaret o Margarida amb el, aquí li diuen el rei Joan, però en realitat encara era príncep. L'Ehrenspiegel sempre diu reis als prínceps que esdevindran finalment o que estan cridats a ser reis i ja els hi diu reis. Eren les dues aliances que van lligar Maximilià i Ferran. Maximilià va tenir altres esposes, es va casar també amb l'Anna de Bretanya i amb la Blanca Maria Sforza i van tenir la seva descendència. A la part hispana, que és interessant, a l'Ehrenspiegel apareixen no només les esposes oficials, sinó que també apareixen les esposes, aquí en diuen concubines, les esposes que no eren, diguem-ne, les oficials, però que eren la parella de l'emperador. Concretament, n'hi ha una, la segona, que en diuen, que no apareix el nom, l'Ehrenspiegel, però jo imagino que era una, que era l'esposa d'en Felip de Clefs, d'Evelstein, que va fer, que va tenir amb aquesta senyora, van tenir dos fills. Un va ser en Jordi d'Àustria, que va ser bisbe de València, i l'altre en Leopold de Còrdoba. Interessant és veure en l'escut del Jordi d'Àustria, que hi ha aquest escut, que segons veurem més endavant, es relaciona amb els Urgell, i que per tant el Felip aquest de Clefs es considera un net de Jaume d'Urgell i per tant el Jordi aquest d'Àustria seria un besnet de Jaume d'Urgell. I l'altre fill va ser en Leopold de Còrdoba, que aquest va ser fet bisbe de Còrdoba pel seu nebot, l'emperador Carles. I si mirem el seu escut a la catedral de Còrdoba, veurem que en aquests dos quarts realment els colors són els de l'escut d'en Felip de d'aquest d'Efelstein, que era el senyor de Clefs. Anem al text en qüestió. Una primera divergència que aquí he trobat respecte a la història, a l'altra història oficial, perquè aquesta també ho era, és que el Leopold, bisbe de Còrdoba, es diu que va néixer a Ghent el 1504, quan trobo a tot arreu que diuen que va néixer el 1515. No sé per què hi ha
aquesta diferència d'edat, s'hauria d'investigar i ho deixo aquí per qui en tingui ganes. Aquest Leopold va ser educat a Espanya al costat del seu nebot, Ferran, infant d'Espanya, arxiduc d'Àustria, i després va ser enviat als Països Baixos amb l'altre nebot, que era l'emperador Carles, que és el que li va donar el bisbat de Còrdoba, que el va governar durant la tira d'anys, i només comentar que estant aquí doncs va visitar el monestir de Juste, diuen ells, això és de la Wikipedia, no és de l'Erenspiegel, va visitar aquest senyor l'emperador Carles quan estava a punt de morir. L'altre fill natural de Maximilià amb la segona concubina va ser Jordi d'Àustria. Alguns llocs diuen que va ser Margarida de Helfenstein, altres diuen Anna de Helfenstein, bueno, no queda clar, es fan un embolic. El que està clar que Jordi d'Àustria va ser bisbe de València i que quan va ser escollit bisbe també de Brixen va anar des d'Espanya cap a Barcelona i per mar fins a Gènova. Ho diu aquí, Espanya, Barcelona i fins mar, fins a Gènova, per prendre possessió del bisbat de Brixen i després va tornar cap a València. Per tant, clar. Què més? Fins aquí la part de l'emperador Maximilià, que bueno, com era de suposar, la part hispànica bueno, és, però no és molt rellevant, a part que tenia l'àvia i que hi tenia els fills naturals aquests, que eren besnets de Jaume d'Urgell. Passem al tema del rei Ferran, que és més sucós. Ens parla l'Erenspiegel que el maig de 1487 el Ferran, rei de Castella, apareix aquí amb les armes de Castella, va enviar un missatger al Maximilià proposant-li el casament de la seva filla Joana amb Felip el Vell i oferint-li també 10.000 soldats l'any en la guerra contra França. Això semblava una proposta llaminera, però el Maximilià, quan se li va fer, la va rebutjar, demanava més suport. En tot l'Erenspiegel hi ha molts escuts de Ferran d'Aragó, en tenim diversos, n'hi ha un com a rei de Castella, n'hi ha un com a rei d'Aragó i Sicília, rei de Castella, León, Granada, aquest del Ferran, rei de Catalunya, Sicília i Granada, Ferran, rei de Nàpols, hi ha tots els tipus d'escuts que us pugueu imaginar dels seus regnes. També molt interessant és qui eren els ambaixadors que feia servir Ferran el Catòlic, i aquí en l'Erenspiegel ens en parla. Concretament, com que bé, el rei Ferran, que era enemic de França, igual que l'emperador Maximilià, doncs li envia dos ambaixadors a Maximilià. Un ambaixador era el senyor de Prades, un Cardona, i l'altre ambaixador era el senyor d'Urgell. Això estem parlant de l'any 1489, són els dos enviats, els dos ambaixadors del rei Ferran, que els envia per parlar d'una aliança amb els reis de Portugal i Anglaterra, tots contra el rei de França. I d'aquesta manera el rei de França no tenia més alternativa al veure que s'havien aliat els alemanys, Espanya, Portugal i Anglaterra contra ells, doncs d'enviar un representant a l'assemblea electa de l'emperador i negociar-ho. Aquí tinc un comentari de l'amic Josep Maioles que ens diu que el 1489 el senyor de Prades també era un Urgell, perquè el comte de Cardona, Joan Ramon IV de Cardona i d'Urgell, fill del comte de Prades, i de Joana d'Urgell, la petita de les quatre filles de Jaume d'Urgell. Però el que li crida l'atenció és que en teoria el comtat d'Urgell s'havia incorporat a la corona d'ençà de la rota del Disortat i el títol en principi no l'ostentava ningú, si no era el rei. El bisbat d'Urgell, això sí, que estava atorgat al germà del comte de Prades, en Pere Folc de Cardona, futur arcabisbe de Tarragona. Diu el Maioles, potser fa referència al bisbat, no ho crec, però bueno, o hem deduir que el comte d'Urgell era una dignitat vigent i en poder d'algú altre. Què més tenim aquí? Aquí també és interessant, tenim que el rei Ferran i la seva esposa, la reina Elisabet, decideixen enviar, en aquesta aliança que han fet tots contra França, decideixen enviar el seu mariscal de camp, Rodrigo de Mondragón,
a posar setge a la ciutat de Bordeus. Segons el plan que han acordat amb Maximilià, encerclem França i ataquem França. Quan veiem més endavant aquest Rodrigo de Mondragón, que era el cap dels exèrcits en el setge i conquesta de Granada, ens diu a l'Espiegel, i després la reina Elisabet l'envia a posar setge a la ciutat de Bordeus, veiem que quan té l'escut, veiem que ja li han canviat el nom, aquí diu Rodrigo de Cardona. Per tant, aquest Rodrigo de Mondragón era un Cardona. No sé per quina raó van canviar el nom de Mondragón i aquest no, però es va quedar el Cardona, i veiem igual que el Sancho de Cardona, en el Toisó d'Or del 1476, tenia el lleó, un lleó marrón, i una vora de castells i lleons, doncs aquest Roderic de Cardona, que està posant setge a la ciutat de Bordeus, també. Això va ser un atac conjunt, no només dels reis catalans posant setge a Bordeus, sinó que el rei de Portugal, amb la seva flota, va atacar a Bretanya, Rennes i Nantes, i el rei d'Anglaterra va atacar la Normandia. I el fill de Maximilià, que era Felip el Vell, doncs atacava la Picardia amb aliança amb els prínceps alemanys. França això no ho va poder aguantar i va haver de demanar de negociar una pau, van negociar una pau i bueno, tothom se'n va portar la seva part. El rei de França, 182.000 ducats, Rodrigo de Cardona, ara aquí ja li diuen Roderic de Cardona, per tant està clar que és aquest, li paguen també, no, els 182.000 ducats li paga el rei de França, Roderic de Cardona, suposo que aquest va pagar la seva part també als reis catòlics, 100.000 corones al rei de Portugal, i després el pare de Felip el Vell li van pagar també per les despeses de guerra 200.000 ducats al duc de Saxònia, Albrecht, i 50.000 corones al Jordi d'Eberstein, que era l'home de la segona concubina de l'emperador Maximilià. Bé, una mica joc de trons, però... Llavors aquest Roderic de Cardona, que estava posant setge a Bordeus, l'he estat buscant en Històries de França, no l'he trobat per enlloc, si algú d'aquí el troba, doncs m'agradaria saber-ho, perquè no he trobat ni cap Roderic de Cardona, ni cap Rodrigo de Mondragón, ni cap Rodrigo de Monte Aragón, ni Rodrigo Cardón. A les Històries de França no apareix. He buscat quins eren els generals a la conquesta de Granada i per tant ha de ser un d'aquests. No sé quin, no sé si un que es diu Rodrigo com ell, o un que sigui un Cardona, un Cárdenas o un... no ho sé. Què tenim també? Tenim, bueno, l'Eren-Spiegel és un llibre enciclopèdic i per tant va davant i endarrere en la història i quan aborda cada personatge torna a explicar la mateixa història des d'un altre punt de vista i a vegades hi ha coses que es repeteixen. Aquí ara hem tornat uns quants anys anteriorment, però veiem que ja el 1436, ja quan l'emperador alemany organitzava tornejos, doncs ja convidava a un tal senyor de Prades, un Cardona, i a un tal senyor del llinatge dels Manrique. Bé, tenim que... ara hem passat enrere, ara passem endavant, perquè ho fa típic de l'Eren-Spiegel, passa endavant i endarrere, ara passem a l'època de Carles V, i tenim que Carles, rei d'Espanya, s'havia promès amb Maria, la filla del rei d'Anglaterra. Sabem que al final Carles V es va acabar casant amb Leonor de Portugal, però primer el volien emparentar amb Anglaterra, després el volien emparentar amb França, bueno, és un joc de trons total. I tenim aquí també un escut del Juli II, del papa Rovere, Rovira, amb les claus aquí del papa, i aquí la Rovira o el com es diu, el Kerkus, el roure de la família. Tenim en aquests temps, Ferran era rei, quan passava tot això, Ferran era rei d'Aragó, Sicília i Nàpols, i després de la mort del rei Felip, qui parla de Felip el Vell, i degut a que la seva vídua, Joan, estava incapacitada per governar, o sigui, l'Eren-Spiegel aquí ja agafa la història de que Joan està incapacitada, veiem que llibres anteriors encara no, però aquí aquesta part ja l'han incorporat a la seva història oficial, i veiem que en l'aliança de guerra contra Venècia, perquè Venècia era un aliat típic del rei de França, Ferran hi vol ser present i envia els seus ambaixadors, que són els senyors de la Cerda
i Albuquerque. Aquí tenim el senyor, aquí diuen Font Lacerdo, suposo que és el Lacerda, no ho sé, i Albuquerque, amb un clar escut en barres catalanes, Ferran, rei d'Aragó, batallant a Nàpols i amb capità un príncep de Rio Seco. Príncep de Rio Seco, si Ferran, la seva mare era Joan Enríquez, doncs són dels Enríquez, són la seva família, i un senyor de Melfi com a virrei i cap de Nàpols, que en una altra xerrada potser en parlaré. I bueno, tenim Ferran, rei d'Aragó, Sicília i Nàpols, i governador de tots els regnes hispànics. Ferran, rei d'Aragó, sempre. Què tenim? Aquí tornem a tenir l'ambaixador. L'ambaixador Augsburg torna a ser un Urgell, i concretament un tal Jaume d'Urgell. Jaume d'Urgell, bisbe de Montpellier. Resulta que l'ambaixador que envia el rei Ferran a parlar amb Maximilià és en Jaume d'Urgell, bisbe de Montpellier. No sé si aquest és el mateix senyor que fan referència aquí, o és un altre, perquè l'escut d'armes, encara que els dos són dels Urgell, aquest és una mica diferent, aquest és el típic de les barres catalanes i els quadrats dels Urgell. I envia l'ambaixador del rei Ferran, que era aquest Jaume d'Urgell, bisbe de Montpellier, a parlar amb l'ambaixador del rei de França, que era en Ricard de Vilanova, bisbe de Langers o Angers, que no sé ben bé això on para. Està buscant aquest bisbe de Montpellier i no n'he trobat cap informació. Resulta que el 1509 la Viquipèdia em diu que el bisbe de Montpellier va començar a existir el 1536 i que l'anterior era bisbe de Magalona. Bueno, llavors he pensat, bueno, potser es fa referència al bisbe de Magalona, anem a buscar quins són els bisbes de Magalona, però en bisbe de Magalona, aquí, 1509, hi ha un Guillem Pellicer, no surt Jaume d'Urgell, bisbe de Montpellier per enlloc. Bueno, els Urgell ja els deuen haver, o ells, o els han, o s'han transformat en un altre llinatge o nissaga, i això ha quedat esborrat. He buscat Magalona per tot arreu, he anat a parar amb aquest llibre d'en Jeroni Zurita, del segle XV, el llibre del coneixement de tots els reinos hispànicos. És curiós perquè ens diuen que és del segle XV, però en Jeroni Zurita ens diuen que va néixer el 1512, el segle XVI, per tant deu ser un altre Jeroni Zurita, o és que el Jeroni Zurita és un nom que van fent servir per escriure llibres, i m'ha fet gràcia veure que els pals catalans, la traducció en diuen bastones del rei d'Aragón, i que després es fa servir al diccionari castellà, posen que la paraula baston té l'origen en aquest llibre. Interessant. Tornem a Montpellier. Bueno, l'arcabisbat de Montpellier, doncs, no el trobava per enlloc, i parlant amb el Maiola em deia, serà un avi d'Urgell, serà el bisbe d'Urgell aquest, el Pere Cardona, però no crec que sigui el Pere Cardona perquè les seves armes, bueno, no són ben bé les dels Cardona, són les dels Urgell. Bueno, no sé, ahí lo dejo, si algú vol investigar més. Quins altres ambaixadors tenia el rei Ferran? Doncs també tenia aquí els Mendoza. Els Mendoza també eren ambaixadors del rei d'Aragó, i quan es va morir Maximilià, doncs va ser l'encarregat d'anar a Viena per preparar els preparatius de tota aquesta desfilada que feien quan es mort algun emperador. En l'Ehrenspiegel apareix un altre Mendoza, en el codicil de la reina Leonor, que era la neta del rei Ferran, el Joan Hurtado de Mendoza, i infant de Portugal, aquí d'aquesta reina Leonor, neta de Ferran, li deixa pels serveis prestats una pensió anual de 400 ducats i 200.000 ducats d'un sol cop. L'escut d'on prové aquest Joan Hurtado de Mendoza és aquest, l'estat de València, la ciutat de València. No sé si he buscat Joan Hurtado de Mendoza, m'he fet un embolic entre tants Hurtados de Mendoza, i ho deixo també per si algun investigador aquí em pot ajudar a veure aviam de quin Hurtado de Mendoza estem parlant. Les guerres d'Itàlia. Les guerres d'Itàlia, resulta que el rei Ferran també envia amb el senyor d'Urgell. Li tornen a dir, aquí li diuen senyor d'Urgell, no li diuen bisbe d'Urgell. L'escut és el mateix que hem vist del bisbe d'Urgell, no sé si és la mateixa persona o no. I també hi ha un senyor de Ribagorça, que són els ambaixadors que envia el rei Ferran amb Maximilià per tractar els conflictes amb el rei de Nàpols, perquè aquests es barallaven, es posaven d'acord, es feien la punyeta,
eren els millors amics d'un dia per l'altre. El rei Ferran també es va morir, es mor el rei Ferran i en la celebració del Toisó d'Or a Brussel·les, després de la mort del rei Ferran, doncs l'emperador Maximilià va honrar a Ferran a Innsbruck com a membre destacat traspassat del Toisó d'Or i per l'ajut que sempre li va donar en les guerres de Venècia. La seva esposa, l'esposa de Ferran, aquí, quan a la seva mort ja era germana, comtessa de Foix, i ens diu l'Ehrenspiegel que la comtessa de Foix es va traslladar a la ciutat i regne de València on va viure la seva viudetat. El seu net Carles el va homenatjar, Ferran, a Brussel·les, i en honor al traspassat rei es van posar un gran ceti reial, les armes d'Aragó, i es va cridar allò de mort el rei i visca el rei. En aquest Toisó d'Or. La ciutat de València, on apareix aquí, no me'n recordo, pum, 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 no ho veig, no ho veig, tot, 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 Germana, aquí, València. Per tant, allò de Valladolid, bueno, la germana sembla que no a Valladolid no hi va anar. O aquí l'Ehrenspiegel doncs en parla. Llavors els membres, com tot Toisó d'Or, quan es va morir Ferran, hi ha els membres del Toisó d'Or ja traspassats, i ens parlen del rei Ferran d'Aragó, el rei Felip, el vell, de Castella, arxiduc d'Àustria, etc., el rei Enric VII d'Anglaterra, bueno, tot de personalitats i reis de l'època, i els nous membres entrar al Toisó d'Or, doncs la majoria reis i emperadors. Seguint la tradició de l'emperador Maximilià, el Carles, el rei de Castella i Aragó, arxiduc d'Àustria i duc de Borgonya, dona la benvinguda a l'Orde del Toisó d'Or als nous membres, això a Brussel·les. Tenim aquí l'escut que apareix de la ciutat i regne de València, l'escut de germana de Foix, que se'n va anar al regne de València, per tant lligada a València, la ciutat d'Innsbruck, molt estimada per l'emperador Maximilià, i l'escut del traspassat Ferran d'Aragó, rei d'Aragó o de Catalunya i Sicília i de Nàpols. Tenim aquí escuts del Toisó d'Or nous i sortints després de morir el rei Ferran i veiem que entre els morts hi tenim aquest, el Felip, tenim tant el Ferran com el Felip, que era l'home de la, de Jordi, que era el pare de, no, l'home de la mare de Jordi d'Àustria i de Leopold de Còrdoba. I aquí tenim els nous membres del Toisó d'Or, tenim el Ferran, que és el germà d'en Carles, Carles V, rei de Castella i Aragó. I aquí tenim l'escut de Ferran, l'escut de Carles, bueno, l'escut de tots els nobles de l'època. Passem a la reina Elisabet. La reina Elisabet, ve a recordar això que apareixia en l'enterrament de Maximilià, que es recordava que el regne de Granada havia estat conquerit, i la regna i la ciutat de Granada conquerit per el Ferran, i cap esment a la pobra Elisabet. I de l'Elisabet no en parla tant, però sí que hi ha alguns escuts, la majoria de torres i lleons, torre i lleó, amb la magrana de Granada, i també com a reina de Catalunya doncs, tenim l'escut aquest de la reina Elisabet. Quan ens parla l'Ehrenspiegel de la reina Elisabet ens torna a explicar que van enviar Roderic de Cardona a conquerir, a posar setge a la ciutat de Bordeus, el que ja ho hem explicat, però interessant és veure que quan parla de la ciutat de Cardona, la ciutat, també ens apareix aquest escut. El lleó marrón, no lila, no coronat, amb una vora de castells i lleons. Molt semblant a l'escut de Còrdoba actual, que passa que aquest lleó sí que està coronat i és vermell, i aquí tenim que són 9 els castells i no 7. Si li van dir Cardona a la Còrdoba actual també, no ho sé, jo en principi parteixo de que això és la Cardona del Bages, d'on jo vinc, i interessant que aquesta vora és la mateixa que té la ciutat de Sevilla, només que la ciutat de Sevilla a dintre hi tenen aquest rei, que és el rei que apareix en la ciutat de Toledo. Mor la reina Elisabet de Castella, ens diu l'Ehrenspiegel que ha mort el mes de gener del 1506. Això li va causar que el Josep Maiola se'n fes un comentari, perquè diu que en teoria la mort d'Isabel es produeix el novembre del 1504. L'Ehrenspiegel ens diu que va ser el gener del 1506,
cosa que sembla una distorsió, segons el Josep, de la mort de Ferran el gener del 1516. És possible que ens hagin allargat la vida de Ferran artificialment 10 anys, qui sap si 20? No ho sé, només sé que l'Eren Spiegel diu que la reina Elisabet va morir el gener del 1506 i ella estava casada amb el rei Ferran d'Aragó i per aquesta raó, al morir, tots els regnes hispànics van passar a la senyora Joana, esposa de Felip. En aquest mateix mes, la nova va ser comunicada a l'arxiduc d'Àustria i duc de Borgonya per part d'un ambaixador reial i per aquesta raó en Felip, Felip el Vell, mitjançant una cerimònia corrent, va ser coronat com a rei d'Espanya. El rei Ferran es comprometé a fer-li arribar 500.000 ducats anuals amb la condició que Felip no anés a Espanya. O sigui, va ser coronat rei d'Espanya allà dalt al Flandes. I li va fer aquesta oferta, et pago 500.000 ducats, em deixes governar els regnes hispànics i tu no vens. Felip la va rebutjar, li va semblar una oferta desavantatjosa i va decidir d'anar a Espanya per mar amb la seva esposa i prendre possessió dels esmentats regnes. Això és el text que diu aquí, no és la meva interpretació. En Felip, però, no volia marxar dels seus principats i comtats neerlandesos sense que hi hagués una pau ferma i això va ser aprofitat pel rei de França per enviar de manera secreta soldats i guerrers contra, ja tornem a estar, Joc de Trons, a guerrejar contra Felip. Felip va guanyar, va fer presoner aquest Carles senyor d'Egmont i li va demanar al rei de França una recompensa per alliberar-lo. Bueno, tot, batalles i més batalles. El rei Lluís de França va enviar el duc Felip de Clef. El duc Felip de Clef és l'home de la segona concubina de l'emperador Maximilià, o sigui, que va ser la mare de Jordi d'Àustria i Leopold d'Àustria. Va enviar el duc de Clef, el comte de Nevers, que és ell, i l'arcabisbe de París per veure si Felip volia desestimar el casament entre Clàudia, rei de França, i Carles. O sigui, volien emparentar també l'hereva de França o una princesa francesa amb Carles V. En principi, Felip va dir que sí, que ell recolzava els... va dir que sí, però bueno, i que ell recolzava els acords de Haguenau del seu pare. Com va viatjar després de tot això el rei Felip a Espanya? Ho explicarem en la vida del rei Felip, que ho havia d'explicar avui, però com que no podrà ser, he fet la conferència més curta, només parlaré del rei Ferran i la reina Elisabet. Però recordar aquest duc de Clef, que és un net neerlandès de Jaume d'Urgell, bé, això ho he tret del web El Nacional, d'en Marc Pons, vale, el net neerlandès de Jaume d'Urgell, molt bé. Interessant és que quan diu aquí les armes d'Urgell són aquestes, i per tant aquestes són les armes que hem vist abans en Jordi d'Àustria. Amb l'anul·lació del casament entre la Clàudia, filla del rei de França, i Carles, príncep de Luxemburg, que seria el futur Carles V, el rei de França agafa un berrinxe, diu el principat de Milà mai caurà a les mans dels Habsburg per més guerres que facin. O sigui, ja hi tornem a ser. Fan la pau i fan la guerra un darrere l'altre. L'any 1505, aquí ens torna a recordar que a principis del 506 va morir la reina Elisabet, perquè ens diu, quan parla de la vida del Felip, ens diu que l'any 1505 es va acomiadar amb la mort de la reina Elisabet de Castella, reina de Castella, i els regnes hispànics recaient en Felip, fill de Maximilià, degut al casament amb Joana, filla d'Elisabet. Felip tenia intenció de reclamar aquests regnes per a governació, torna a explicar-ho abans que hem dit, que el rei Ferran va oferir 500.000 ducats i li van dir que no. Això va fer que el rei Ferran agafés un gran berrinxe i què va fer? Doncs va parlar amb el rei de França i van dir, doncs em casaré amb una princesa francesa, amb la germana de Foix. Ja que no em volen d'allò, doncs m'alio contra ells. Joc de Trons, un altre cop. La condició del rei de França en aquest matrimoni entre Ferran i germana era que els fills, nois i noies, que tinguessin passarien a ser hereus del regne de Nàpols, que de moment en gaudirien Ferran i la germana. Amb aquesta condició es va celebrar el matrimoni i la reina de germana va ser portada a Nàpols, on es celebraren les noces, i lluna de mel a Càpua. Amb tot això es va arrencar Nàpols i Sicília dels Àustria i van tornar a l'òrbita del rei de França. Déu va voler que Ferran no tingués cap més hereu. Quan la reina germana va enviudar, ella va passar a governar la ciutat de València i es va casar amb el formós marquès Joan de Brandenburg,
Els dos també van morir sense descendència i així van passar els regnes de Nàpols i Sicília a les mans de Carles V pels seus drets successoris. Què grinyola aquí? Bé, mirat una mica història oficial o l'altra història oficial, i diuen que con su segunda mujer Germana de Foix, casado, el Ferran es va casar a l'octubre de 1505 en Dueñas. O sigui, clar, 1505, si la reina Elisabet es va morir en 1506, no podia ser, però és que més Dueñas, si es va casar a Càpua, un embolic. Uns parlen de que es va casar a Dueñas i el 1505, octubre del 1505, i els altres diuen que la reina Elisabet es va morir el 1506 i que després es va casar a Ferran amb Germana. Per tant, un dels dos menteix. O els dos menteixen o un dels dos menteix. El rei Ferran, bé, aquí hi ha un embolic també impressionant, perquè el rei Ferran, per poder casar-se amb les seves esposes, va haver de demanar contínuament butlles als papes. En concret, va demanar al papa Juli II, el de la Rovere o Rovira, una anul·lació de l'acord i una aliança amb el papa i els venecians contra el rei de França i el duc de Ferrara. El papa, per la seva banda, signaria una aliança amb els cantons suïssos. I ahí tornem a ser, joc de trons total, tots contra tots, l'enemic del meu enemic és el meu amic. Ja per... sembla que ja estem acabant. En l'Eulenspiegel ens surt també una genealogia, o un arbre dels reis catòlics, un arbre ascendent dels reis catòlics. Surt Ferran com a rei d'Aragó, Sicília i Granada, i Elisabet com a reina de Castella i Lleó. Interessant és que, segons aquest arbre, o el cronista es va equivocar, o ens diu que els pares, els pares de la reina Elisabet són uns altres dels que ens diuen que són, i els avis del rei Ferran també són uns altres dels que ens diuen que són, i a més coincideixen amb els avis de la reina Elisabet. Anem a veure pas per pas. Els pares d'en Ferran, del Ferran i del pare d'Elisabet, segons l'Eulenspiegel, són les mateixes persones: l'Enric III, rei de Castella i Lleó, i la Caterina de Lancaster. Segons la Viquipèdia, que és la meva font d'informació, l'Elisabet, el seu pare era Juan II de Castilla i la seva mare Isabel de Portugal, i els pares del Joan II de Castella, Enric III de Castella i Caterina de Lancaster, coincideix, però en el cas del Ferran, els pares del seu pare, aquí diu que eren Ferran d'Antequera i Elinor de Alburquerque, i aquí ens surt que és Enric III i Caterina de Lancaster, no ho sé, els mateixos avis. Era per això la butlla que van demanar el papa, no ho sé. Anem a veure. Quan mirem els pares de Ferran i d'Elisabet, veiem que els pares de Ferran són Joan II, rei d'Aragó i Sicília, i Joan Enríquez, una filla de l'admirall de Castella. Molt bé, això sí, història oficial pura. Però els pares de l'Elisabet, Joan II, rei de Castella i Lleó, val? Això també coincideix, però la seva mare era Isabel de Portugal. Aquí ens diuen que la seva mare era Maria, reina d'Aragó i Sicília. Una mare catalana, Isabel de Catòlica. Vale. No ho sé. Dos fills que es diuen igual, per tant, com que els seus pares són el mateix, llavors figura aquí en aquest arbre, apareixen que l'Enric III i Caterina de Lancaster tenen dos fills, un que es diu Joan II, rei d'Aragó, i un que es diu Joan II, rei de Castella. Bueno, és el mateix. És el mateix pare. Tenen el mateix pare, Ferran i Elisabet. No ho sé. Tenen el mateix pare de mares diferents. Si la mare és diferent, aquí ho veurem. La mare de la reina Elisabet, qui diuen que és? Ens diuen que és aquesta Maria, reina d'Aragó i Sicília, i que els seus pares eren Ferran,
rei d'Aragó i Sicília, en Ferran d'Antequera, i Elionor, comtessa d'Albuquerque. Molt bé. O sigui, la Isabel de Portugal ens l'han canviada. S'han equivocat? No ho sé, no en tinc ni idea. Això és el que diu l'Eurenspiegel i us ho passo per si teniu més idees. Els avis del Ferran, per part de pare, repeteixo, en teoria ens diuen que són Ferran d'Antequera i Elionor d'Albuquerque, aquí l'han posat a la part d'Elisabet, no sé si el cronista es va equivocar o sabien el que es feien. Normalment saben el que es feien perquè els Eurenspiegel, els llibres de glòries, no només es fan per relatar tot el que ha passat, sinó per justificar drets futurs. Bueno, però bé, aquí tenim d'allò. I per part de la Joana Enríquez, que ve de Frederic Almirall de Castella, i Maria Fernández de Córdoba, diuen que és els per aquesta banda. He mirat en d'altres llibres, aviam si apareixia aquesta mare d'Elisabet, i he anat a la Història Hispànica de los Datos B, Biblioteca Nacional d'Espanya, un llibre de l'Alfonso de Cartagena, i sí, aquí amb Joan II sí que veig que apareix tant la Maria d'Aragó com la Elisabet de Portugal. Suposo que aquí en el text diu que l'Elisabet de Ferran, l'Isabel la Catòlica, va ser filla d'Elisabet de Portugal, però no és el que ens diu l'Eurenspiegel. I ja per acabar, bueno, aquesta potser ha anat una mica ràpid, però bueno, ja per acabar us poso la diapositiva que més m'agrada. En teoria aquesta conferència havia de parlar també de Felip el Vell i Joana d'Aragó, no ha pogut ser perquè és massa llarg, són també 50 diapositives i serà per un altre dia, però sempre m'agrada posar aquesta part de l'Eurenspiegel en la qual ens explica que Joana, nascuda filla de Ferran, rei d'Aragó, i de la reina Elisabet de Castella, que en el mes de setembre de l'any 1482 va néixer a la ciutat de Cardona. I poso el castell de Cardona perquè vinc del Bages i això és tot. Cobert el temps o... Bé, moltes gràcies. Potser a vosaltres us ha semblat una mica estratosfèric, però és bo contrastar dades, sobretot de països en què la censura espanyola no hi ha pogut fotre la grapa, com ha fet aquí, a França i als regnes itàlics. Per tant, jo crec que algunes o moltes de les dades que aporta tenen un alt grau de versemblança. De fet, que Ferran i Isabel fossin germanastres, això fa anys que ho defensem l'Institut Nova Història, com a conjectura. Això realment tindria més sentit que recorreguessin el papa per una butlla de consanguinitat, perquè els cosins, tots ho sabem, que com més cosins més endins, o sigui que no hi havia, però els cosins, casar-se entre cosins i tiets amb nebodes, això era molt comú, tiets amb nebodes. Pares i filles, no tant. O que no ho sabem, però podria ser també perquè abans que el patrimoni se'l quedi el meu enemic, em caso amb la meva cosina, amb la meva neboda, i això no requereix una butlla de permís. En canvi, si fossin germanastres, això ja és una mica més gruixut. I això fa anys que ho estem conjecturant des de l'Institut Nova Història, especialment a través, em sembla, d'algunes recerques d'en Mandado, que no sé si és aquí, hi era per aquí fora, d'en Mandado, d'algunes recerques d'en Pep Maioles i algunes recerques de l'Ivan Jiménez, que creuant informació arribàvem aquí mateix. Per tant, la teva aportació en aquest cas seria capital per poder entendre això. I clar, evidentment, si són germanastres, i germanastres amb vincles catalans, s'ha d'arreglar
l'arbre genealògic perquè tot quedi com un matrimoni de Castilla i con Aragón. Per tant, aquí a mi em sembla fascinant i aquesta última dada, no, que es casarien a Cardona o que naixeria a Cardona, això també té molt de sentit. Perquè la Joana, Sí, encara que sigui una altra, perquè fins i tot Cervera, els reis catòlics, aquests de la Unitat d'Espanya, no, suposo que ja n'esteu al corrent, no? Però els capítols matrimonials de Ferran i Isabel els fan aquí, aquí a la cantonada, els fan a Cervera. Aneu a Cervera encara, ja em sembla que és pel carrer Major, hi ha una placa que diu aquí Ferran i Isabel van fer els capítols matrimonials per seu casament. O sigui que els destins d'Espanya, com contràriament al que ens han explicat, s'estan organitzant aquí. Per tant, això no és una novetat, això portem des dels temps dels visigots, que els destins d'Espanya es fan a Barcelona, no a Toledo, es fan a Elna, es fan a València, es fan a Cardona, es fan a Gandia, es fan a Xàtiva, tot passa aquí i s'ha hagut d'arreglar perquè ells poguessin tenir accés també a la història, o una història amb unes certes ínfules de grandesa. Per tant, tant de bo algú d'aquí que sapigués rus pogués fer el mateix amb llibres russos, perquè els russos també eren europeus, o algú que sapigués àrab pogués mirar llibres turcs, perquè segurament tindríem moltes sorpreses. Però lamentablement, com que tots només tenim com a referents els llibres espanyols, que són castellans, bàsicament doncs acabem sempre reproduint el mateix discurs. Per tant, jo volia agrair-te personalment i en nom de l'Institut Nova Història tota aquesta feinada que has fet, que sembla una mica de això de rata de biblioteca, però és que és així. A partir d'aquí, després ja es poden fer teories. I a partir d'aquí, doncs, quan sabem que Ferran i Isabel poden ser germanastres, sortirà informació. Si sabem que els avis podien ser els mateixos i tenim l'antena posada, sortirà documentació. I simplement hem d'estar atents, i si algú de vosaltres doncs, és expert en una llengua d'aquestes, en hebreu, per exemple, doncs, ja a veure què diuen els jueus del descobriment d'Amèrica, de la conquesta de Granada. Jo, els Cardona aquí, tot el que has donat dels Cardona és molt, molt, molt interessant, perquè realment, veiem, això no s'improvisa. Quan jo vaig anar a Morella, buscant els orígens de Lleonard da Vinci, jo pensava trobar un poblet, trobarem un poblet allà, unes cases. Ja, no sé si teniu alguna imatge de Morella al cap, espectacular allò, per ser quatre pagesos i quatre galifardeus d'avui, allò és molt, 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 fins i tot Montblanc, no? Vas fer una volta pel Montblanc i dius, hòstia, Montblanc, no sé, m'ho ha dit en Damià del Clot, ara, hòstia, Montblanc, no me li recordava, tan impressionant. Home, és els hereus de Catalunya, els prínceps hereus de Catalunya, eren senyors ducs de Montblanc i al Palau Reial a Montblanc. Tot això, clar, ha quedat molt reduït perquè al desaparèixer la dinastia catalana ha quedat aquí botiguers, pagesos i ramaders. Però les restes mateixes, com diuen aquí a l'entrada, Monti Bianchi, ipsa monumenta, duquen, no sé què, els mateixos monuments et diuen el que era el nostre passat. Doncs és una bona feina i també espero que algú l'encoratgi a continuar estirant si sap alguna llengua poc habitual per nosaltres, perquè sempre hi ha sorpreses. Moltes gràcies, Eudald, per la teva feina. Fai l'altre. És broma, és broma. És que no vull protagonitzar massa. La primera pregunta molt breu és si algú a la sala em pot interpretar la presència d'un senyor d'Urgell al segle XV, a finals del XV. I la segona pregunta és, m'ha semblat que al mateix llibre hi ha trossos on parla de Granada associant el rei Ferran, i per tant a Catalunya, i trossos i parts del mateix llibre on Granada està associada a Castella, el mateix document. No, que passa que Helen Spiegel, quan parla de Ferran, ens diu que Ferran envia les seves tropes a posar setge a Bordeus, i quan ens parla d'Elisabet ens diu que envia les seves tropes a posar setge a Bordeus. I no queda clar quin dels dos. Sembla que parla d'ells.
envien les seves tropes, el seu mariscal de camp. El mariscal de camp aquest, Roderic de Cardona. Tanto monta, monta tanto. Jo crec que és el mateix. Sí. Jo volia preguntar allò que has ensenyat una diapositiva en què Ferran tenia molts escuts diferents. Sí. Corresponen a moments diferents? Sí. O de què venen que una persona tingui aquests escuts diferents? Corresponen a l'explicació que més convé? O... És una bona pregunta. No ho sé ben bé. A mi em sembla que és una mica aleatori, perquè al final tenien molt clar, jo crec que posar tots els escuts, la diapositiva que els posa a tots, té l'objecte de que es vegi, on està aquella, aquí, la que es posa a tots els escuts de Ferran, té l'objecte de veure bueno, que fins i tot li posen l'escut de Castell i Lleó, a ell, com a rei de Castell i Lleó, la varietat d'escuts que té. En l'arbre genealògic, per exemple, que hem vist amb la reina Elisabet, la magrana de Granada només li posen a Ferran i a Elisabet no. Si vol dir alguna cosa o no, jo crec que cap aquí, cap al 1550, quan ja van fer l'Ehrenspiegel, ja estava com molt clar que tant si li ficaven com si no, era com un pack, més o menys. Però com que llavors el Ferran, històricament, es va com separar i anaven Ferran per una banda, la reina Joana i la reina Joana per l'altra, i la reina Joana i el Carles V per un altre, doncs... Però no. O sigui, durant l'Ehrenspiegel, aquest és el primer, aquest és dels primers que apareix, aquest és dels últims que apareix. No, i... no veiem ara la marca aquella. Ah, so. Aquest és dels primers que apareix, aquest és dels últims que apareix, i al mig d'aquí, doncs, tota la diversitat. Però no. Si mirem, per exemple, en aquí, que apareix aquí quan envia el senyor d'Urgell a negociar, el senyor d'Urgell i el senyor de Prades, a negociar amb l'emperador Frederic, amb l'emperador Maximilià, aquí l'escut que li posen és el de Torre, Lleó, Catalunya, Sicília i Granada. Jo deia... per exemple, també hi afegeixen, en aquí, quan envia el Roderic a posar setge a Bordeus, que és uns anys una mica abans, també li posen el de Navarra i Toledo. No he trobat un nexe que digui, mira, aquí tenim que en el text, aquí tenim aquesta paraula que es pot associar, no. El que sí que normalment... Però aquí l'autor ha triat una part de l'escut, diguem, ha triat fer un dibuix i no l'altre dibuix, no? Bueno, per exemple, normalment al rei Ferran sempre li diuen Ferran d'Aragó i a vegades li posen tots els estats que estan sota el seu... Serien com escuts resumits, diguéssim, resums, poder, així. Sí, no, els escuts són escuts parlants, o sigui, quan diuen que té Navarra, estan dient que és rei de Navarra. Sí, però quan no hi és, no vol dir que no la tingui. Sí. No, clar. No, perquè precisament per això he posat aquesta per evitar la confusió de que si en una diapositiva es veu, mira, és rei de Granades, però no de Nàpols, no era de Nàpols, bueno... O en aquí, de Nàpols però no de Granada, o no de Castella, doncs per evitar, perquè sí que és veritat que en la vida de Ferran va passant etapes i tan aviat és una cosa com una altra, va ampliant, va reduint els regnes. Però això deia si podés corresponir a diferents moments. Potser, però no he sabut... No sembla gaire. Jo dic perquè una cosa que hem trobat és que els certs nobles canvien de cognoms amb molta lleugeresa. Tenen uns cognoms aquí, tenen uns cognoms allà. Bueno, ho hem vist no sé si amb els escuts. Ho hem vist amb el Mondragón, hem vist abans el senyor de Prades, que era un Cardona, on està allò? Amb la... toc, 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 aquí. El senyor de Prades, que és un Cardona, amb els cards dels Cardona, i el Rodrigo, que és un Cardona, senyor de Cardona, Roderic de Cardona, no hi ha cap cart, hi ha la vora de Torres i Castells i el Lleó, això sí, el Lleó
A Ferran sempre li posen el lleó lila i coronat, mentre que els Cardona el lleó sempre el tenen marrón i no coronat. Si això vol dir... Jo volia fer el paral·lel aquest amb els cognoms, que sembla que en segons quines situacions un noble fa servir uns cognoms, sí, una altra situació fa servir uns altres cognoms, bueno, jo crec i el que... escut poder té un paral·lel en això. Jo, i crec que igual que els Cardona van anar adoptant cognoms castellans, també van anar adoptant escuts castellans que els hi pertanyien en funció del moment i l'època. Doncs si ara es porta Torres i Lleons, porto Torres i Lleons, si ara es porten els pals catalans, porto els pals catalans. Em sembla que va més... El que em sembla que queda bastant clar era que eren els, bueno, els senyors principals. Has dit que Maximilià visita aquí el Carles I i has afegit que segons la Viquipèdia, espanyola suposo, és ajuste. Del conjunt de la lectura de tot aquest text no es podria deduir si això es pot confirmar o no? No, això, o sigui que aquí no parla res de que, de, no ho recordo ara, em sembla... No parla de què va veure a l'emperador Ajuste, és un punt que he afegit per quan un altre dia parlem d'Ajuste i de Sant Just i de tota aquesta història, doncs poder lligar amb alguna dada que tinc de Leopold, bisbe de Còrdoba. Però no, això no és part de l'Ehrenspiegel, això és la part de la Viquipèdia d'on he tret l'escut del Leopold de Còrdoba, que m'ha servit per lligar-lo, aquest escut és el de la Viquipèdia, que m'ha servit per lligar-lo amb el del senyor aquest de Clefs, en Felip de Clefs, que era l'home de la marquesa, de la mare, de Leopold i de Leopold i el Jordi d'Àustria. Però en canvi aquí al Leopold no li posen els escuts aquests de sa mare, només li posen l'escut, ni tampoc li posen l'escut dels Urgell. Per què? Doncs no ho sé. Fa a vegades una mica difícil perquè són escuts com canviants. Van evolucionant i van afegint. El que està clar que són fills de Maximilià, això és el segell. En el cas de Jordi d'Àustria, que va ser bisbe de València, tenim aquí també les barres catalanes, però no, el de Juste no, l'Ehrenspiegel no ho he trobat. Sembla que hi ha alguna cosa, perquè tinc una altra xerrada sobre altres reis de l'Ehrenspiegel, però no hi ha res en la línia del que hem parlat durant el dinar. No, Eudald, aviam, hi ha un lloc que dius clarament el gran enemic de França, Ferran el Catòlic, gran enemic de França, no? Sí que ho és a partir de 1503, quan has de tenir en compte que en la Guerra Civil Catalana Joan II demana l'ajut de França i els dona com a penyora el Rosselló, la Cerdanya i el Conflent. El 1493 estan aquí signant el Tractat de Barcelona per al qual Ferran el Catòlic gira l'esquena, mira cap a l'altre costat i deixa que el senyor d'Amboise envaeixi tota Itàlia i es carreguin els seus cosins a Nàpols. Llavors, quan ja s'ha carregat els seus cosins de Nàpols, diu, ara em toquen a mi el torn. I a partir d'aquell moment sí que pots dir que és enemic, però fins, em sembla que és el 1503, potser any més, any menys, però som tan amics que han ajudat en el seu pare a guanyar la guerra, que acaba en el Tractat de Pedralbes, ajudant totalment a Ferran. O sigui, l'ajuden en la seva lluita contra la Generalitat Catalana i en la seva guerra contra Navarra. A partir d'aquell moment, com que els Albaret seran els futurs reis de França al cap de 100 anys, són capetiens, llavors comença la gran separació. Separació que a mi em fa molta gràcia. Carles V té les flors de llis. Les flors de llis són capetians, són borbons. Diu que eren parents, o sigui, de fet, Francesc I vol ser... Es posa el taisó d'or. Això ja et donaré la informació perquè tinc... Aviam, Caterina de Mèdicis té tots els instruments que han fet els Stradivarius i els fabricants d'instruments de Cremona i
tenen la flor de lis al mig amb les columnes d'Hèrcules. Això ja és una cosa que t'ho vull enviar, perquè jo crec que aquelles diu que és de la família francesa perquè hi ha les flors de lis. Però és que Carles V també té les flors de lis. Sí, sí. En canvi, les columnes d'Hèrcules amb el nom plus ultra només són de Carles I. O sigui, aquest punt de les... Sí, sí, sí. I després digue-li a la Montse Montesinos, que estarà contentíssima, perquè aquí tens dos o tres llocs on diu claríssimament que el que va conquerir Granada no va ser Isabel, sinó Ferran. He dit. Sí, sí, bueno, de fet aquest llibre té 800 pàgines i és un joc de trons continu, perquè continu els que són més amics es barallen, passen a ser enemics, s'alien amb l'altre, ara bueno, és un continu. Però clar, està escrit des de la perspectiva dels Habsburg i lluant les glòries dels Habsburg. Gràcies. La dispensa papal per consanguinitat entre Ferran i Isabel, si de veritat eren germanastres, hauria anat acompanyada també de l'exigència de lliurament quantiós de diners. Bé, segurament, perquè ja hem vist que aquí és tot un mercat. Tot la pau, deixo de posar setge a Bordeus si em pagues tant, deixo de d'allò si em pagues tant, és un mercat, és un mercadeig. És segur, segur. I podria ser invalidant per als descendents, un enllaç plenament reconegut per a l'Església com a enllaç entre germanastres. Bueno, no sé, jo que he buscat una mica al veure això, a veure aquest arbre, vaig buscar les butlles papals, una butlla que en diuen de Simancas, una altra butlla, hi ha un, és un fotimer, és un embolic impressionant, i no em vaig veure amb cor d'abordar-lo, perquè per abordar, quan hi ha un embolic tan gran, com no tingués una idea clara de per on pot anar el desllorigador, pots acabar encara més confós que abans d'entrar-hi. Vaig mirar una mica sobre les butlles aquestes i vaig dir dits fora, perquè vaig veure un embolic total, perquè hi ha una butlla falsa, hi va haver una butlla falsa, després una butlla verdadera, una butlla de Simanc, és una història, bueno, superinteressant, el que tingui ganes, que busqui les butlles papals que hi van haver, les falses i verdaderes, entre Ferran i Elisabet, i que ens faci una xerrada. Pel que fa també al tema de Granada, fa anys que quan vaig intentar explicar per què en Colom era virrei, perquè els virreis no poden ser llaners, no hi ha una història de llaners, virreis, l'Armand de Fluvià, clar, hi deia jo que els virreis catalans passen a territoris catalans, no? Quan es conquereix València i posen un virrei, hi ha un virregnat, quan es conquereix Mallorca hi ha el virrei de Mallorca, el virregnat, Aragó, el virrei d'Aragó, el Principat, el virrei del Principat, el virrei de Sardenya, el virrei de Sicília, el virrei de Nàpols, i aleshores a mi això em funcionava perquè diu, clar, a Amèrica també hi ha un virrei. Per tant, Amèrica ha de ser catalana perquè s'organitza igual que s'organitza la nació catalana amb tots els seus estats. I aleshores l'Armand de Fluvià va dir, ep, això que dius no és veritat, perquè a Castella sí que hi havia un virrei. I diu, a Granada, i m'envia una nota d'un, em sembla que era un Cardona, virrei de Granada. Ah, doncs. Clar, ell m'ho deia per desmuntar la meva teoria, no? Però aleshores això va acabar de certificar que Granada no podia ser una conquesta castellana si hi havia un virrei. I aquí vam començar a destapar-ho. A més, a les armes reials hi consten els regnes independents que es creen, no? Castella, Lleó, Sicília, doncs pot veure, no? Les quatre barres i Granada. Per tant, que hi hagi una magrana en les armes reials és que Granada era un regne independent. D'alguna o altra manera, o ho va ser, per això l'Armand de Fluvià trobava un virrei i nosaltres trobàvem també en l'heràldica una manifestació d'aquest nou regne creat en les armes reials. I després en Cristòfor Despuig també ho diu, i després la Montse Montesinos ho ha estirat. O sigui que la conquesta de Granada, diuen, ha sigut sempre una busca a l'ull de Castella fins que el rei Ferran s'hi va posar.
Per tant, Ferran envia els almiralls, envia els exèrcits, amb en Manel Capdevila també parlàvem de la pólvora, perquè sabem que per la conquesta de Granada se'ls acaba la pólvora i l'envien a buscar a València i a Nàpols. Sí. Per això, perquè com que tu treballaves la pólvora, els dius, mira, veus, si fos una conquesta, és molt estrany, no?, que tots els castellans allà hi hagin de venir a buscar pólvora a València o hagin d'anar a buscar pólvora a Nàpols. Es donaven tot un seguit d'elements que feien, suggerien d'una forma ja bastant contrastada que el Regne de Granada era una conquesta catalana. Segurament també per això, que quasi no es diu, les úniques festes de moros i cristians que hi ha a Castella són a Granada, són en alguns poblets del Regne de Granada. Bé, doncs ara tenim una corroboració més documental. Si fóssim un país normal, a partir de ja es diria que la conquesta de Granada i començaríem a donar referents i pagaríem dos estudiants o perquè fessin una tesi doctoral, el que fos, perquè comencéssim a adonar-nos que la construcció d'Espanya és política, geogràfica, no geopolítica, institucional, és un fet 100% català. Perquè quan Castella ha pogut governar, el que ha fet ha sigut destruir el regne, destruir les institucions, destruir els símbols, la moneda, tot el que havíem creat durant més de 1000 anys, Castella, quan ella se sent forta i potent, juntament amb França o pel seu costat, destrueix tota aquesta estructura, no?, de regnes independents, amb un virrei, amb un virregnat, però encara que ho hagi destruït, la història ho recorda. I això doncs, ens ajuda a entendre que tant Granada com les Índies, perquè hi van, els reis hi van posar virreis, havien de ser conquestes catalanes. És una nova també aportació. Allò que fins ara eren conjectures més o menys sòlides, ara això acaba de fotre un cop de puny sobre la taula. Últim tema, última pregunta. Ho deixem aquí, fins d'aquí una estoneta i així podeu estirar les cames i les ungles als qui no se'ls hàgiu tallades.